En acabar batxillerat no sabia si decidir entre estudiar una carrera universitària de comunicació audiovisual o un grau superior, i vaig acabar escollint un grau superior, ja que és una formació més pràctica, i a més aquest centre el vaig escollir ja que disposa d'unes instal·lacions i material molt més tècnic. Els aspectes que considero més importants en aquest cicle són el primer, el tracte amb el professorat, ja que és molt proper i són experts en aquest àmbit, i en segon lloc els projectes, ja que al ser tot pràctic, en cada trimestre es fa una sèrie de projectes i això dona molt per conèixer la resta. La meva experiència en el Jesuïta Sarrià està sent molt bona, ja que el tracte amb els professors és molt proper i molt professional. A més, estic assolint molts més coneixements i desenvolupant els que ja tenia. Una de les experiències més enriquidores que considero d'aquest cicle és l'assignatura de Plató, ja que pots conèixer com treballa realment un professional en el seu àmbit. A més, tant en els aspectes de la sala de control com els càmeres i actors que estan a baix. Un dels aspectes que considero més important d'estudiar il·luminació és saber treballar en equip i ser actiu en aquest aspecte, ja que considero que d'aquesta manera tot el projecte surt molt millor. En acabar aquests estudis encara dubto de si aniré a la universitat a estudiar comunicació audiovisual o tiraré més per l'àmbit de seguir estudiant una formació més pràctica en aquest mateix àmbit d'imatge i so.